Aquestes fustes, quan ha plogut, com és el dia d'avui, això rellisca una passada. És una passada. Mira. Sí. Llavors, què fan? Et posen una banda d'aquestes, una cinta d'aquestes d'aquí perquè la gent no passi, l'alternativa la tens per passar per aquí, que també hi ha fusta, que és de fusta, o anar cap a baix i donar tota la volta. És trist haver d'estar posant avisos Clar. de que no te'n rellisquis. no? Arregla-ho, Vull dir, fes. mira, Tenies tot l'espai mira, abans. tot el que patina això. Avui funciona. Funciona. Pots fer servir aquest, normalment no és així. En comptes de tenir 3 contenidors enormes, i això a mi em sembla perfecte. Però clar, se n'ha de fer un bon ús. Aquests contenidors, quan aquí es van posar, ja s'havia demostrat que hi havia un problema de corrosió amb aquests contenidors, perquè els lixiviats queden a baix. Aleshores, o hi ha un superbon manteniment o no és un sistema que funcioni bé. El tema és aquest, perquè després molta gent troba això i aleshores fa i deixa la bossa aquí. No camina fins allà, perquè ja estan empipats. És una manera també de pixar-te, Van tallar aquell carrer perquè havien de reasfaltar i allà n'hi ha un munt de contenidors, que van traslladar els contenidors i no van posar cap cartell. No. Tu te creus que tu surts de casa teva i ha d'estar la gent donant voltes? Clar, això a la que s'aixeca es queda aquí al mig. Volca, clar, aleshores la gent no pots ni passar. Amb el contenidor tot a fora, amb tota la merda a dintre, Sí. a la porta d'un fort de pa que han hagut de tancar. Mira, aquí estan anul·lats. Sí, estan anul·lats. Diuen que no es poden posar Pel balcó. Sí. Això va costar una pasta important, Tens aquests tarongers grossos que la gent es queixa. Si plantes tarongers, els has de recollir, no fas res. Però en tornes a palantar. Això, una persona gran, primer que està sobresortit. No, fora, ja ho Mira. jo, però a més va cantant per tot arreu. I mira, Ah, no, també, esto clar. també no trau. Això ja ho veus. això està mig podrit. Clar, home, clar. Mai que ho pintin. Hi ha un projecte molt xulo, que és aquí baix i a vida, queda molt maco, és com un jardinet petit. Ho veus créixer, ho veus florir, ho veus com va apagant-se i després ho veus com va podrint-se, secant-se i omplint-se de males herbes. O sigui, arriben fins aquí les plantes. Sí, és una barbaritat. Però a mi això dels apadrinaments dels escocells em sembla bonic, però tenir algú motivat aquí i la resta de la vorera sense res és molt raro. Això no té sentit. Està molt bé fer coses que són positives, però les has de vendre bé. Aquest ajuntament sempre ha tingut un problema de comunicació. Els camions que venen a descarregar al supermercat envaeixen la sortida del pàrquing de tot el bloc de veïns d'aquell. Hem presentat instància. Només amb el moviment d'aquests cotxes ja no pot ser una rambla, això. Hem acabat la reforma del barri, hem pintat d'una manera i ara repintem d'una altra manera. Estic convençuda que s'ha pensat després. No és un carrer comercial. Ningú està content amb això. Tu els bancs no els pots col·locar així. No. Però saps per què es col·loquen així? Perquè això està Perquè no estudiat. te sentis. Perquè la gent s'hi reuneix, fa barri, comparteix les inquietuds, senyora. comparteix les Això queixes s'has vist i que ha s'organitza. estudiat. En aquest barri amb el que tens moltíssima gent que Clar. fan vida al carrer. No han deixat espai pels vianants. O sigui, pots anar en bici, genial, pots anar a agafar l'autobús per allà, però si tu vols caminar d'allà a allà, aquí tens una barrera, aquí tens una altra, allà tens una altra,